Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí. Jo, si, els que no em coneixeu, jo sóc el Josep Maria Benet, jo sóc metge de família, treballo a Sant Pere de Ribes i sóc de la Junta del Col·legi, a part de ser de la comarca del Garraf. I estic molt content d'estar aquí en el primer acte que fa la nova Junta de la comarca del Penedès, presidida per la doctora Lourdes Gavarró. Ja heu vist el programa, no? Us parlaran de temes interessants per la gent que treballa a la privada i la que no treballa a la privada, temes d'assegurances que tenim aquí la directora de Mercorassa, la Maica Sánchez, i el senyor Fernando Valverde, que és director de Medi Consulting, que crec que són dos professionals de la casa superenteros en el tema, i res més. Lourdes, com vulguis. Bueno, Lourdes la coneixeu molt més que a mi, és la presidenta de la comarcal. Bueno, res, en principi doncs benvinguts a tots, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquestes sessions que hem començat a muntar. Com que és la primera que fem com a nova junta, que prenem el relleu a la junta anterior encapçalada doncs, pel doctor Gago, que ens ha posat la llista molt alt i intentarem doncs, estar a l'alçada. Doncs, bueno, presentar-vos doncs, els companys que ara estarem doncs, representant la territorial del Col·legi de Metges, el doctor Gustavo Jurado, la doctora... No cal, no cal, no cal, metge de família, està treballant actualment a les urgències d'aquí de l'hospital, molts ja ens coneixem, però bueno, perquè a vegades potser tots no, doncs per ser de cas. La doctora Cèlia Cors també és metge de família, ara està treballant doncs, a l'àmbit de Baix Llobregat i es va adjuntar a la direcció de Baix Llobregat Rural. De fet, també té vincles amb nosaltres, a part de ser del territori, sinó que també quan es havia format, també es havia format aquí amb nosaltres i va al gust. I la doctora Anabel Laborda, que és ginecòleg també, ginecòloga d'aquí de l'hospital, que formem part de la Junta, juntament amb la doctora Mariona Monera, que és ginecòloga també del centre i que està, suposo que està a punt d'arribar, en breu. I en principi, doncs, bueno, dir-vos això, aquestes sessions les comencem avui, la voluntat és, ja se'n havien anat fent, però són sessions que ofereix el col·legi amb la voluntat d'aproximar-se al territori, d'aproximar-se als col·legiats i d'intentar que siguin de la utilitat en la pràctica clínica diària de temes que ens puguem anar trobant, tant pròpiament assistencials com més jurídics, legals o de serveis que moltes vegades ofereix el col·legi i que moltes vegades doncs, no acaben d'arribar al propi col·legiat i la voluntat és facilitar doncs, aquesta atenció de proximitat. Ja amb això, doncs, endavant en els ponents.